Passeig Marítim d'Empuria Brava ha acollit el concert homenatge a Billie Holiday i Lester Young amb Toni Solà Quartet i la veu de Susanna Scheiman en el marc del Festival de Jazz que cada estiu s'organitza en aquesta població. Billie Holiday, a qui anomenaven Lady Day, va ser una cantant nord-americana de jazz considerada una de les tres veus femenines més importants i influents d'aquest gènere musical. Lester Young era saxofonista tenor i clarinetista i és una de les figures més importants de la història del jazz, dominant a la perfecció el swing, el bop i el cool. El saxofonista Toni Solà, amb el seu quartet, i la cantant Susanna Scheiman han ofert un sensacional duet amb estil propi i fusió entre dos músics. You've been a little homeless man for two. En el darrer dia del festival, el dijous 24 d'agost, tancarà l'edició el tribut a Benny Goodman i Lionel Hampton, amb una nova formació de músics enamorats de l'estil del jazz, que interpretaran músiques de l'era del swing dels anys 40.